Bé, doncs jo vaig començar a escoltar Pink Floyd aproximadament amb 13-14 anys. Diguem, Pink Floyd va canviar una mica sa vida per el simple fet de poder-los veure en directe a l'any 94 a l'Estadi Olímpic. Va ser, diguem, un punt, va marcar un abans i un després, diguem, la meva vida musical i també a nivell emocional va ser algo molt potent. Diria que sí, va ser un punt bastant important, un punt d'inflexió bastant important. Vaig començar a escoltar Pink Floyd amb també 13-14 anys, qualcú m'ha gravat The Wall amb una TDK de 90 i que havia tot sencer i així vaig començar. El disc preferit, sense cap dubte per jo, és el Dark Side of the Moon. Si potser me pos objectiu, te diré que el Dark Side of the Moon és un millor disco, però el que més m'arriba això és The Wall. Perquè és d'aquelles coses que sembla que el cantant està xerrant de tu i aquestes coses, llavors és com més arriben els discos. Hombre, The Other Side m'aporta una satisfacció personal molt grossa perquè diguem que estem tocant o estem endinsant dins una pel·lícula que jo personalment sempre l'havia somiat, no? Vull dir que és jugar, diguem, entre cometes a Pink Floyd, a bolos grossos davant molta gent, amb una quantitat de llums i de bats de so també importants i res, això. Això m'aporta satisfacció personal. Bueno, el concert de Palma va ser molt especial perquè era, diguem que després del teatre principal va ser un concert, o sigui, molt gros a nivell d'espai, era un escenari grandiós, enorme, vull dir que hi havia molt d'espai entre músic i músic, era una cosa que no estèiem massa acostumats, ens va ser una mica estrany, però, clar, vull dir, tocar l'Auditori de Palma en aquell passeig marítim amb tanta gent que ens va venir a veure, realment va ser una experiència, trobo que per tots, inoblidable. Vitòria, a part de tenir un feeling molt diferent a altres concerts, per ser un lloc on no havíem anat mai, on no teníem... No és allò que diguis, bueno, segur que 20 col·legues venen a Bremós, allà n'hi havia 3 o 4 només, de dir que d'on surt tota aquesta gent que mos ve a veure i per què s'estan passant tan bé. A part d'aquest feeling, sentit d'aventura, nosaltres mos vam perdre amb la furgoneta, amb el GPS, totes aquestes coses que van passar per allà, bueno, no sé, i que vam menjar com a reis, és que sí, menjar com a reis. Sobre el concert a la sala Apollo, una mica tocar a una sala on jo he vist concerts tremendos i molt especial perquè van venir molts amics meus, molts amics músics i no músics, fans de Pink Floyd, que encara que no ens avegués, perquè hi havia molta gent, jo sabia que eren allà i m'estava esforçant molt per fer-ho bé per ells. A part que aquell dia estàvem enxufats. Aquell dia és quan el Barça surt enxufat i em marca 7 o 8 sense que costi res, doncs igual, aquell dia ho vam fer molt bé. Bueno, els plans de futur
sempre n'hi ha, però clar, són també depenent una mica de com vagin les coses, de si ve gent en els concerts, de si no en ve, si la gent vol pagar per una entrada o no vol pagar, vull dir que estem una mica en la mateixa situació de sempre, no? Som molta gent, estem tots molt il·lusionats, però a vegades passen aquestes coses que et permeten o no te permeten tirar endavant. L'intenció sempre des de dins del grup sempre s'ha ratllat que la intenció és tirar el més en fora possible. Vull dir, Pink Floyd és un grup que afortunadament sempre anirà sonant, per tant no és una cosa que sigui una moda passatgera o efímera. Vull dir, és una música que sempre hi serà i nosaltres si podem anar fent any rere any, així ho farem. Almenys la intenció és aquesta. Bueno, el concert de 28 de juny a mitjorn el feim aquí a una altra banda perquè l'espai és perfecte, la gent de mitjorn a falta d'una mica més d'un mes, a dia d'avui ja la comença a veure molt volcada amb açò, les institucions s'estan portant molt ben nosaltres, ens estan donant totes les facilitats possibles i les ganes que tenien de fer un concert una mica més gran que els que hem fet a Menorca i fer-ho a l'aire lliure, que és una cosa nova per nosaltres, i és especial per jo, com a mitjorner, també per lo que és tocar a ca teva i dur totes aquestes coses en el teu poble i poder tocar al costat de ca teva i després poder celebrar-ho amb tots els teus amics aquí. Serà una nit molt especial per jo personalment. Novetats de cara al concert en tenim, mos estimam més no desvalar-les, evidentment, perquè si no seria tirar pedres damunt el propi terrat, però sí que podem dir que tenim temes nous, incrementam so, incrementam llum, fem un disseny també, tenim un disseny nou d'il·luminació i tal, i trob que, o sigui, per la gent que ja ho ha vist 3 vegades pot ser un concert també molt canyero i molt potent. Sí. Som supersticiós? Sí, definitivament sí. Jo toco música i t'he dit que no ets supersticiós, menteix miserablement. Em sembla jo. He arribat a obligar algun músic que tocava amb jo que anava vestit de groc, que es canviés la camiseta, perquè tu conmigo de amarillo no subes. Som molt futboleros, sí, som molt futboleros. I som del Barça, molt del Barça, una cosa quasi malaltissa. Sí, som futbolero, no tant com tu, Xanti, però sí que som futbolero. I som del Barça, tampoc tant com tu, però també som del Barça. Ara mateix no practic cap esport, perquè som un vago escarós i solia fer natació i coses d'aquestes, però era més per obligació que una altra cosa. Quan era jove fa karate, te puc matar en 2 moviments, si no toca molt els ous. Són cinturón negre de karate, Ciutadella anava. Però ho vaig haver de deixar perquè o era anar a assajar o era anar a karate, i era millor anar a assajar.
és cert, això, Practic deport, ara ja no tant, que per cert ho començo a notar, però sí, sempre he jugat a bàsquet i ara ho he tingut que deixar per problemes físics i jugo menys, però sí, he practicat bàsquet sempre. El meu disc preferit és Dark Side of the Moon. Podria dir que també A Night at the Opera m'agrada molt, de Queen. Close to the Edge, de Yes. Yes, Crisis, Bad Crisis, de Supertramp. Pues hauria de ser es The Wall, i tindria potser alguns més, ara així, hi havia pensat molt amb aquesta pregunta, però ara sempre me deixa el blanc. Es The Wall, el primer de Ramones, el Abbey Road dels Beatles, el negre dels Metallica, alguns, un munt de discos, però bueno, ara m'han sortit aquests 4, però ja està, aquests. El meu grup són partint de la base que els Beatles són el millor grup de l'univers i això és indiscutible, i és qui discuteix que li recorda que soc cinturó negre de casa. El meu grup són els Metallica i són els meus preferits. Vull dir, sempre des que era un xaval m'han arribat d'una manera especial i també en tinc d'altres, òbviament. Hi ha Pink Floyd, hi ha artistes com en Tom Waits o alguns així, que són els teus ídols. Serien Pink Floyd, Genesis i Yes. Sé que la meva preferida en el sentit musical passarien als 70. Ara és molt curiós perquè avui dia comença a fer 40 anys de tot, 40 anys des del Side of the Moon, 40 anys d'aquest disco, perquè tots els bons discos es van fer, sembla que tots es van fer del 70 al 75, musicalment seria això, i en el sentit personal, en l'època que m'agradaria viure, m'agradaria viure el futur, m'agradaria viure per sempre i veure cap on anem, veure què feim amb tot això. La meva pel·li preferida és Toro Salvaje, Scorsese i De Niro en el seu màxim esplendor, sense discutir. Hi va haver una època que no és que m'empaguesqui, però hi va haver una època que no podia dormir sense veure Indiana Jones, vull dir, però no sé si vol dir que siguin les meves preferides, però Indiana Jones per jo és un ídol i a vegades sembla que me'l tinc que trobar per qualque cova, jo no sé. Però sí, Indiana Jones o El Padrino, jo què sé, Uno de los Nuestros, n'hi ha vàries. El 21% d'IVAs, entre d'altres moltes coses horribles, és la raó perquè en Tom Petty no va venir a tocar a Barcelona a la seva última gira europea i això me toca molt tots els ous. Molt, perquè me vaig anar fins a París, que no està mal, però va sortir per un pico. El 21% d'IVA, a més, és una forma de posar traves a la gent que pensa lliurement i que diu coses que potser no a tothom li agraden.
i d'una manera o una altra mos han de fer callar, doncs aquesta és una més, en doblers, com sempre. El millor de Menorca és que per la qualitat de vida que hi ha aquí, vull dir, ostres, a tots ens agradaria anar a esporar i a cercar-nos la vida i a triomfar com a músics, però tots s'acaben tornant després perquè aquí es viu molt bé. El clima, les platges, òbviament, la gent d'aquí, nosaltres som d'aquí, ens agrada viure aquí sense més. El pitjor de Menorca és l'hivern. Sí, perquè fa fred, perquè és molt humit i fa molt de vent. Supos que sí, l'hivern. Antes de pujar a l'escenari, no és que sigui un ritual, però bueno, intent tenir 2-3 minuts pues, de soledat o diguem, entrar dins una... O sigui, per poder entrar dins el concert necessito una mica de so, no? de tranquil·litat i evadir-me d'altres coses. M'ajuda, si no ho fes segurament també aniria bé o malament, vull dir, no sé si és algo que influeix directament, però m'ajuda a que després estigui més ficat dins dels concerts. Segons quines actuacions tenc algun ritual, segons quines, quan vas a tocar a un hotel per milionèsima vegada no fa falta fer quasi res, però en alguns concerts, com exemple en el The Other Side, tu no ho veus xanti, ho estàs tocant, però els que estan per allà darrere veuen fent estiraments o picant crits, bàsicament per mullar-te i per no tenir nervis, perquè bueno, se posa un poc nerviós quan t'ha de sortir fent el que feim nosaltres per allà. Piercing, aquest d'aquí, i tatuatges, duc un... L'hauria de mostrar o no? Vaig mostrar o no? És una xorrada, estic en ridícul. Que teòricament poses el meu nom en èlfic, però que com que m'ho vaig fer després d'un sopar amb un col·lega que fa tatus, doncs pot posar qualsevol cosa i jo no sabreu, i igual duc, jo què sé, qualsevol xorrada o qualsevol insult, i jo vaig dient que és el meu nom, però en principi és el meu nom. Duc un parell de tatuatges, duc aquest d'aquí que són els 4 símbols del quart disc de Zeppelin, que commemora el dia que ens vaig poder anar a veure en directe a Londres, quan es van reunir el 2007, i tenc aquest d'aquí, que són unes de piques així per fer un pot de pont als meus nebos petits.